La Creu Roja ja fa bastants anys que participa en diferents accions relacionades amb el civisme. Per una banda, col·laborem amb tot el tema de les prestacions de civisme que es fan a l'Ajuntament de Mataró com a entitat receptora de persones que han de fer la prestació. I per una altra, ara ja fa uns 6 anys, vam iniciar un projecte als barris de Rocafonda, el Palau i l'Escorxador, i amb aquesta intervenció el que fèiem era presentar una guia que entregàvem a tots els habitants del barri, on s'explicava una miqueta què era el civisme, com enteníem el civisme, i es presentava a diferents agents implicats amb el civisme al territori, i es feia una mena de recordatori d'algunes pautes, d'algunes normes importants per a que la convivència sigui adequada. El civisme el que permet és que les persones que compartim un espai ens puguem relacionar de manera correcta i sense agredir-nos o molestar-nos d'alguna manera els uns als altres. D'això moltes vegades es desprèn que hi ha una sèrie de normes i potser és la connotació més negativa del civisme que a vegades ens tira una miqueta enrere, però hem d'entendre que tots els espais que compartim les persones acabem regint-nos per una sèrie de normes. Algunes són més explícites i altres estan totalment implícites. Ara tenim un joc, que és el que estem treballant, que és un joc en format gegant que fem als instituts o als parcs i a les places, i que l'enfoquem molt d'aquesta manera. Posem diferents situacions d'actes cívics i d'actes que considerem més incívics, i són tot casos que ens els podem trobar al carrer. Persones incíviques n'hi ha a tot arreu. Poder també hi ha un tema de desconeixement de maneres de comportar-se. Aquest programa que us comentava abans, que vam fer als barris de Rocafonda, el Palau i l'Escorxador, eren barris on hi havia un pes molt important de població immigrada. I jo no diria que són persones més incíviques, ni molt menys, els resultats dels programes no ens van demostrar això. El que sí que passa és que quan una persona arriba a una societat nova, aquesta societat nova ha de ser capaç d'explicar-li, i d'explicar-li de manera correcta, com ens relacionem i quines normes bàsiques tenim, perquè si no ho coneixem no les podrem posar en pràctica. Crec que també és important el valor de la solidaritat, de tindre consciència de que formem part tots d'una comunitat i de que ens hem d'ajudar els uns als altres. Si tinguéssim això assumit, ens estalviaríem moltes coses, o no ens costaria tant fer segons quines accions perquè sabríem que ho estem fent en benefici de les altres persones a les que compartim.